En el nostre grup de recerca treballem amb l'estudi i el tractament de malalties inflamatòries intestinals. Això inclou la malaltia de Crohn i la colitis ulcerosa, que són malalties cròniques que afecten al voltant de 7 milions de persones arreu del món i que tenen un impacte molt gran en la qualitat de vida dels pacients. El repte actual més gran en el tractament d'aquestes malalties és la gran heterogeneïtat que existeix en el curs, les manifestacions i les complicacions a les que s'associen. Això fa que, tot i que hi hagi en les últimes 2 dècades moltes noves teràpies, aquestes no estan optimitzades en el seu tractament, de manera que no tenim predictors per personalitzar quina és la millor teràpia per cada individu. En el nostre grup hi donem molta importància a l'estudi dels mecanismes de la malaltia, però particularment dels mecanismes que fan que uns pacients tinguin unes manifestacions molt diferents d'altres. Per exemple, complicacions com són la fibrosi intestinal, el desenvolupament de fístules o la manca de resposta a tractaments disponibles. Per fer aquesta recerca fem servir sobretot mostres derivades de pacients, mostres que són donades pels nostres pacients, i fent servir tècniques de biologia molecular, de cultiu cel·lular, d'anàlisi transcripcional, intentem esbrinar quines són les causes que deriven en totes aquestes diferents manifestacions, de manera que identifiquem potencials tractaments, potencials dianes terapèutiques o maneres de frenar aquest desenvolupament d'una manera molt més personalitzada.